aquest no és un llibre que es pugui llegir amb una ment que vulgui estructura. No va ser fet així, no està fet des d'aquí, està fet des d'aquí. Si l'intenteu llegir com un llibre des d'aquí, que tingui un inici, un nucli i un desenllaç, us hi perdreu, perquè estareu intentant buscar una cosa que no té. És un llibre on té aquest fil conductor que passa per sota com un riu, i per sobre té aquestes frases, hi ha una història, però és més un joc. I jo crec que les il·lustracions, d'alguna manera, el que em va passar és que treballar d'una manera estructurada, com treballo sempre, tampoc em servia. I va ser un caos absolut. And what this book is saying is like, yeah, everything's always changing. Everything's always changing. And if you get comfortable in your own skin, this is enough. Because I think that the capacity to be able to navigate transitions is a really useful support for good mental health. Aos dois havia sorgit aquesta necessitat, aquestes ganes de fer un llibre que parlés d'una cosa que per ells és molt important. Aleshores, a partir d'aquest espai de moviment compartit, com ell estava explicant, doncs, tot aquest llibre al final s'ha anat generant al voltant d'aquesta pràctica, al voltant d'aquesta relació on ja podíem treballar d'alguna manera, i com ell diu, i a la guia de lectura també com donant no només la part poètica, sinó la part pràctica perquè la gent pugui incorporar-ho, no? Els nens i els grans també. And so now there is a thread of this book, or there is a core of this book that is really, really important to me, which is to encourage people to land in their bodies, and it's only in landing in their bodies that they really land in their imagination. No és una història, pot ser convencional, no, al fons els nens entendran una cosa, els adults podem veure molt més, de fet és un llibre per petits i grans, no? Això que defensem, un bon llibre infantil és un llibre que no avorreix als adults també, que els adults hi poden veure coses. Aleshores és un llibre per tothom.